Les abelles en particular i els pol·linitzadors en general necessiten els paisatges en mosaic, on hi hagi una diversitat cultivada i uns marges ben preservats, on trobin flora arvense de la que alimentar-se i llocs on poder fer els nius. Per altra banda, el sòl agrícola és un bé imprescindible que hem de conservar. Fa anys la bombolla immobiliària ja el va posar en perill i ara ve en forma de renovables. Intentem que l'especulació del sòl agrícola quedi d'alguna manera el més reduïda possible. Renovables sí, però no així. Si elles estan en perill, el futur del nostre planeta també. Preservar-les, estimar-les i cuidar-les està a les teves mans. El dia 20 de maig, Dia Mundial de les Abelles, planta una flor autòctona al teu jardí o balcó i contribueix a salvar la biodiversitat del teu planeta. Una acció individual per contribuir a un objectiu comú, protegir-les. Com elles, cooperem, en plural. Tu també ets responsable.